Tenim per aquí l'Ariana? Potser no ha arribat encara. Bé, l'Ariana volia preguntar com serà la tornada a la normalitat en general, si serà com abans. Bé, normalitat, no serà com abans, no, no serà com abans, però jo crec que ho hem d'aprofitar. Hem d'aprofitar la part bona del que ens pot portar això. I hem de pensar, per exemple, ara quan veiem que hi ha menys contaminació, perquè hi ha menys cotxes, i veiem que això és bo, volem que la normalitat sigui una altra vegada tot de cotxes i fums, i que hi hagi contaminació, que no ens deixi veure bé amb aquelles boirines a vegades i que a la gent gran tingui problemes per respirar, etc. I que no ho volem. Doncs hem d'aprofitar per quan això passi fer les coses d'una altra manera. I per tant, aprofitar també per ser més sostenibles. El que us deia també dels científics, doncs hem d'aprofitar per també una societat que investigui molt més i que dediqui molt més recursos, molt més diners a la investigació. També s'ha quedat demostrat que la sanitat, els metges, els hospitals, necessitem molts més metges, necessitem molts més hospitals, per tant, necessitem destinar molts més diners, molts més recursos. També sabem que segurament la societat serà més desigual a partir d'ara i trobarem persones que ho passaran molt més malament i hem de treballar perquè tothom tinguem les mateixes oportunitats i que siguem molt més solidaris entre nosaltres, doncs això tornarem a la normalitat. Jo us dic, espero que no, si la normalitat era el que teníem abans, sinó que espero que tornem a una vida amb la qual podem gaudir absolutament de l'espai públic, podem gaudir de la nostra ciutat, podem gaudir de les nostres vides, però que sigui una mica diferent. No només perquè haurem de prendre algunes mesures determinades sanitàries, sinó que, a més a més, aprofitem aquesta oportunitat per canviar coses, perquè ara ens hem donat compte, i hi ha molta gent que també és molt més solidària, el que us deia abans, que ajuda els altres, etc. Doncs això ho hem de mantenir. I això ens hem de mantenir com a societat, com a Prat, com a ciutat, com a veïns i veïnes, de construir un Prat millor pel futur, no? O sigui, normalitat, bueno, serà, diguéssim, la tornada no serà com abans, però esperem que sigui, pugui ser en moltes coses molt millor del que era.